Noel et busca narra la història d'en Noel que busca el seu millor amic, el Marc, desaparegut misteriosament. La seva recerca es torna complexa i intrigant. En Noel es troba davant de traïcions i injustícies socials. La seva investigació revela un món més fosc del que imaginava, amb girs inesperats. La novel·la destaca temes rellevants per als joves, com l'amistat, la lleialtat i la lluita contra la injustícia social que pateixen els vulnerables. L'amistat entre en Noel i en Marc és el cor de la història. Noel està disposat a fer qualsevol cosa per trobar el seu amic desaparegut. La trama revela el tràfic de menors i la desigualtat que pateixen els més vulnerables, una crítica al sistema que els permet desaparèixer. El protagonisme d'en Noel es mostra quan ha de fer front a situacions difícils que revelen la seva valentia i coratge, lluitant per aquells que estima. La novel·la comença amb la desaparició sobtada d'en Marc, amic íntim d'en Noel. En Noel queda impactat i inicia una investigació sense suport. En Noel troba pistes que suggereixen que la desaparició d'en Marc no és un accident. Reuneix coneixements i genera un clima de misteri. Mitjançant flashbacks, coneixem la relació entre en Noel i en Marc i detalls que poden ser rellevants per entendre la desaparició. En Noel comença a sentir-se vigilat mentre investiga i tem per la seva seguretat, però decideix continuar amb la seva cerca. En Noel descobreix la connexió entre la desaparició i una xarxa de tràfic de menors i es decideix a destruir-la, augmentant la gravetat del relat. En Noel es troba amb una altra víctima de la xarxa i junts decideixen formar una aliança per obtenir més informació i ajudar en Marc. El moment culminant arriba quan en Noel s'infiltra per rescatar en Marc, un moment ple de perill que porta una gran emoció. Després del rescat, la xarxa és denunciada i la policia intervé. Al final deixa un missatge de realisme amarg sobre la dificultat d'eliminar aquestes xarxes. Noel és el protagonista de la història. És valent, decidit i molt lleial, mostrant una maduresa sorprenent enfront de situacions complicades. La seva determinació per trobar el seu amic, Marc, fa que s'enfronti a perills considerables. Marc és l'amic íntim d'en Noel. La seva desaparició fa avançar tota la trama, recordant-se com un noi alegre i disposat a ajudar. Anna és una persona secundària molt important. Víctima potencial del tràfic de menors, es converteix en aliada d'en Noel per trobar Marc. Els antagonistes són membres d'una xarxa de tràfic, figures amenaçadores disposades a tot per mantenir la seva activitat il·legal. La casa d'en Noel és el lloc des d'on el protagonista comença la investigació i se sent més segur. Reflexions en la seva habitació mostren la seva determinació. Els carrers i barris de la ciutat són fonamentals, representant la diversitat d'escenaris on en Noel busca pistes durant la seva recerca. El lloc on tenen retingut en Marc és crucial, un espai aïllat que transmet una sensació d'amenaça i por, representant la cara fosca de la trama. L'escola, tot i no ser tan rellevant, apareix com a escenari on els protagonistes estableixen relacions i amics, contrastant amb els esdeveniments foscos.